el teu procés, com arribes aquí i per què fas l'obra que fas. És tot això. Sí, sí. Al fons la il·lusió és pintar. La il·lusió és pintar. Llavors, per què arribes aquí? Doncs arribes aquí perquè jo crec que el fenomen de pintar et fa canviar com a persona. La pintura, en el fons, és una reflexió en tu mateix tremenda, sense mentides. En canvi, la vida et menteix. Tens un físic, neixes amb una família. Sempre la vida et menteix de moltes maneres. Ets com t'han fet, entens? D'on surts i tal. Clar, la pintura no. La pintura és com una reflexió vital tremenda. Fotre't a fer unes formes i creure en elles i dedicar-li les hores i pensar. És allò que un dia vaig sentir pel carrer d'un escriptor que deia veo a la gente andar por la calle y pienso, todos deben ir a escribir su novela. És aquest, no? Llavors, esclar, vull dir, sempre penso que, esclar, les idees, els pintors i tal, al llarg de la vida m'han anat canviant. Als 20 m'agradaven uns, als 30 m'agradaven els altres, als 40 odiava els que no m'agradaven gens, els que havia vist als 20, i als 50, hòstia, veia els que havia vist als 20 i pensava, hòstia, tio, quina obra tens i quina d'allò i tal, i com ho vas acabar. Vull dir que, esclar, això és... Veus que al llarg de la vida tot això et va canviant, però l'únic fet que et queda és la teva transcendència amb el que tu fas. Vull dir, és l'única... En el fons, és l'única veritat que et queda. És l'única veritat que et queda i és potser l'única veritat que pots controlar d'alguna manera. Però, vaja, pots controlar en el fet, ja ni a on anirà, ni què passarà, si és igual. Per què és igual? Perquè en aquest fet jo crec que et formes o és el mirall del que ets. I jo crec que, a més, ja al llarg de la pintura, al llarg de treballar amb la pintura molts anys i tal, la pintura et dona una ètica, un sentit de la vida, un sentit del temps. Esclar, vull dir, jo recordo, no sé, estudiant Belles Arts i tal, que pintaves els quadres amb una energia i tal d'allò, que amb el temps es converteix en reflexió i es converteix en no dir massa, sinó treure tot el gruix que tens tu, perquè no hi ha res més, vull dir, no arribes enlloc. Arribes enlloc simplement descobrint-te tu. Vull dir, és l'únic que tens. Llavors, amb la joventut hi ha imitacions, hi ha influències, boges com l'amor, no? Pintant, però llavors és tot, l'amor, la pintura, la vida i tot això, s'atempera, no? S'atempera, amb els anys s'atempera, i jo crec que agafes el gruix del que ets tu mateix. I punt. I ja no tens que fotre més espavientos. És això, i això que ets, poleixo. Llavors, per què arribes a això? Doncs arribes a això per el que tu em preguntaves, per la voluntat de fer. Per la voluntat de fer. És clar, en el fons, si em diguessis, ara et trec aquests quadres, què et fot il·lusió? Em fot il·lusió pintar-ne uns altres, a partir d'això. Això és el que m'emociona, no? Vull dir, treure aquests quadres, desaparèixer, perquè en el fons pateixes quan els fas, però quan els has fet i els deixes i tal, doncs, vull dir, la vida d'allò s'entén que encarrega un altre. I en el fons el que et fot il·lusió és tornar a començar amb l'últim bagatge. Amb l'últim bagatge, amb l'última reflexió i tornar-te a fotre d'allò. Llavors, l'exposició sempre és el premi de veure que tot l'esforç ha quedat construït en va, ja està, i tornes a començar.